Benvingudes i benvinguts a aquesta última connexió en femení, que forma part del cicle de connexions que hem preparat des del Palau Ducal d'Esborja per a visibilitzar el paper de la dona en la història. La nostra protagonista d'avui, la tinc ací darrere, Santa Teresa de Jesús. Ella va ser fundadora de les Carmelites Descalces, pertanyent a l'ordre de Nostra Senyora del Monte Carmelo. El cas de Santa Teresa no és com el cas de les altres protagonistes que hem tingut. Ella no pertany, per un costat, a la corona d'Aragó, com parlàvem de les dues primeres protagonistes, quan parlàvem de Violant d'Arenós o Violant d'Aragó, ni tampoc als Borja, quan parlàvem de Maria Enríquez o Isabel de Borja, sinó que Santa Teresa de Jesús és un cas que no va tindre una relació directa amb el Palau, però sí una relació directa amb un dels personatges familiars que van habitar així, que va ser Francesc de Borja, quart duc de Gandia, tercer general de la Companyia de Jesús i sant a partir de 1671. La relació amb Santa Teresa va ser en l'any 1554, quan va mantindre concretament dues reunions amb ella i es va impactar tant a nivell espiritual que ja van mantindre al llarg de la seva vida una relació epistolar. Santa Teresa de Jesús, iconogràficament, la veurem representada com la tenim ací, en aquesta capella neogòtica. Té uns elements molt marcats que van en funció de les seues dues facetes. Per un costat, la seva faceta d'escriptora i per l'altre costat, la seva faceta mística. Com es representa la faceta d'escriptora? Doncs en el llibre, la ploma o el colom, que representa la seva inspiració divina. Però també la seva faceta de mística, que representa la transverbació, este moment en què un àngel li clava en el cor una llança o una fletxa, com una metàfora de la unió amb Déu. No va ser l'única santa que va passar una transverbació, però sí una de les més rellevants i de les més importants. Per què hem triat a Santa Teresa de Jesús per a aquestes connexions en femení? Sobretot per la seva particularitat com a personatge femení religiós. I és que la seva forma de veure la religió era diferent a l'habitual. L'ordre de les Descalces era una ordre de clausura, però no una clausura habitual on les monges, les dones perteneixents a aquestes ordres tenien que estar tancades, aïllades del món i feien una oració amb llargues abstinències de menjar, amb llargues reflexions i oracions. En aquest cas, l'oració que promulgava Santa Teresa de Jesús era una oració útil, una oració que estiguera del costat de la societat, una religió, en aquest cas, que s'apropara però que no s'allunyara del que era la gent i dels problemes que n'hi havia en el seu moment. Per això, les persones, les dones que formaven part d'aquesta ordre, sí que podien, per exemple, menjar carn i sí que podien dormir les hores necessàries per a poder ser útils, per a poder estar alerta i poder estar treballant, com sempre diem, per esta societat. Santa Teresa de Jesús, molt important per a la dignificació de la dona en la història, i més en un moment com el Renaixement, on es suposa que l'humanisme, l'antropocentrisme, fa que hi hagi una societat més evolucionada, però la dona sempre continua estancada en el mateix paper: casar-se, tindre fills, en el cas de tindre diners, que ser una moneda de canvi, una moneda senyorial, i en el cas de no tindre, simplement estaria condemnada de per vida a un matrimoni. Santa Teresa de Jesús va escapar a tot això i va ajudar a dignificar la figura de la dona i la figura de la dona religiosa en clau útil per a una societat. Així acabem en Santa Teresa de Jesús, però sí que vos anime a conèixer més de la seva vida, vos anime a llegir i sobretot vos anime a que feu les vostres preguntes, els vostres dubtes en les nostres històries d'Instagram, que demà podreu fer-les en Instagram i en Facebook, i tindreu les respostes el divendres. Així que res, participeu i sobretot no deixeu de veure Santa Teresa. Adeu.